Des del descobriment de l'estructura del DNA el 1953, la qüestió de la seva organització en l'espai tridimensional del nucli de la cèl·lula ha fascinat el món de la recerca. El DNA està compost per quatre bases nucleiques, l'adenina, la timina, la guanina i la citosina, que s'emparellen específicament per formar unes escales al llarg d'una espinada de fosfat i de sucre, creant la coneguda doble hèlix del DNA. Aquesta cadena s'enrotlla al voltant de proteïnes d'histones per formar nucleosomes. Aquests es pensava que formaven superestructures més complexes que empaqueten ordenadament el DNA en estructures enrotllades, formant finalment estructures anomenades cromosomes. A part de la dificultat de llegir seccions de DNA enrotllades d'aquesta manera, el replegament des del nucleosoma fins als territoris cromosomals no estava clar i era representat esquemàticament com un feix de fibres, com si fossin espaguetis. Tanmateix, noves tècniques de genòmica i de microscòpia ens han permès als laboratoris d'entendre finalment quina és la seva verdadera estructura organitzativa. En aquest nou model, l'organització del DNA a nivell del nucleosoma no es posa en dubte, però a partir d'aquí les coses canvien. Els nucleosomes no s'agrupen en una estructura simètrica ordenada, sinó més aviat en grups sols i sense ordre de nucleosomes anomenats nius, cadascun dels quals conté un nombre petit de nucleosomes. Aquests nius s'agrupen per formar una nova estructura denominada nanodominis de cromatina o CND, que inclou entre 100 i 200.000 parells de bases de DNA. El següent nivell d'organització s'anomena TAT, o dominis associats tipològicament, que inclou quantitats variables de DNA, amb una mitjana d'aproximadament una megabase de mida. Els TATs són estructures molt heterogènies, sobretot pel seu mecanisme dinàmic de formació per extrusió de llaç de DNA que implica el complex de coesina i CTCF. En els mamífers, les cadenes de nucleosomes passen a través del complex de coesina fins que es troba amb les fronteres ocupades pel CTCF. Aquest procés d'extrusió de llaç s'atura bruscament quan el complex de coesina es troba amb factors de CTCF en orientació convergent presents a les fronteres del TAT. Aquesta formació en TATs conserva regions gèniques específiques en agrupaments locals. Els TATs s'agrupen en dos compartiments diferents: el compartiment A, que conté majoritàriament gens actius, i el compartiment B, que conté més gens inactius. L'últim nivell d'aquesta organització és el territori cromosòmic. Aquest nivell correspon a tot un cromosoma que ocupa el seu propi espai dins el nucli amb una reduïda interacció amb els altres cromosomes. Els avenços realitzats en l'última dècada han omplert el buit de coneixement que hi havia entre el nucleosoma i el territori cromosòmic. Aquest nou paradigma estructural resol molts problemes inherents al model clàssic i està obrint el camí cap a una millor comprensió de la regulació gènica en cèl·lules normals i en malalties.